Benvinguts a Ràdio Vertigen. Un programa realitzat per als alumnes de quart del Pla Marcell. Benvinguts. Benvinguts. A Ràdio Vertigen. Hola, bon dia, benvinguts i benvingudes al nou programa Vertigen de l'Institut Pla Marcell. Últimament, les drogues és un tema que interessa bastant als adolescents. Hi ha joves que amb 12 anys ja han consumit drogues i alcohol. Però, per què ho fan? Doncs per passar una bona estona, per sentir-se millor, sobretot quan no estan passant per la seva millor etapa de la vida. A vegades també és per pressió social i a vegades simplement per curiositat. Per saber quina és la sensació en aquell moment, satisfacció, plaer, sensació de poder, autoconfiança, més energia o de més. Algunes persones que pateixen ansietat, estrès i o depressió comencen a consumir per sentir-se menys ansioses. L'estrès pot ser un factor molt important per començar i continuar amb l'addicció. També afecta els pacients que s'estan recuperant d'addicció perquè tornen a recaure. Els factors que juguen a l'augment d'addicció són l'ambient de la família, és a dir, el fet que els pares o familiars consumeixin drogues i abusin d'alcohol. També augmenta el risc que un nen petit tingui problemes amb les drogues en un futur. Un altre factor és que els companys d'institut, els adolescents que consumeixen drogues, poden convèncer fins i tot aquells que no tenen factors de risc, perquè provin les drogues per primera vegada i s'inicin en el consum des de molt joves. El consum de drogues a qualsevol edat pot causar addicció, però com més jove comença a drogar-se una persona, més possibilitats té de patir greus problemes de salut. Ara, una vegada tenim tota aquesta informació, volem conèixer les opinions i les experiències de la gent que consumi drogues en algun moment. Així doncs, a continuació, entrarà l'Ivan explicant la seva secció. Bon dia. Bon dia. Bon dia, Ivan. Què ens portes avui preparat? Doncs avui es porto uns quants talls d'àudios perquè hem fet unes entrevistes a persones de diferents edats. I la veritat és que m'he quedat molt sorprès. Ara ho veuràs. Ostres, sona molt bé això, eh? Sí, sí, vinga, escoltem-ho. Dit això, us deixem amb aquesta entrevista. Quines drogues has consumit? Bueno, he consumit les legals, sobretot. Les que estan, no?, com l'alcohol, el tabac... No era adolescent, vaig consumir hashish i marihuana i vaig trobar l'èxtasi líquid i la ketamina. Alcohol, tabac i marihuana. Alcohol, tabac i porro. La marihuana. Alcohol, marihuana i tabac. Quins tenies quan vas provar la primera droga? Ben petit. Jo recordo a casa meva, per exemple, que la meva mare em feia per merenar quan era petit, a vegades em feia pa amb vi i sucre. Molt temprana edat. La vostra edat, que tenia el quart d'això? Sí, el quart d'això. I els 3, 30 i 4. Entre 14 i 15. 15. 14? O 30, no sé. Has deixat les drogues i si és així fa quan? He deixat algunes. No totes, alcohol em prenc de tant en tant. Perfectament, me'n recordo. Jo des del... La meva experiència va ser des dels 15, quasi 16, fins als 18. Doncs amb més ganes. Bueno, les de les dades molt dures. També estava bé, però no fos molt. No les de les dades, a vegades les consumeixo amb les especials. No. Per què vas consumir drogues? Per una qüestió de comportament social gregari. Tots. I això va influir sobretot quan ets jove. Jo, per exemple, són qüestions culturals, sobretot, i gregàries. Hi havia molt d'avorriment, et deixes emportar una mica per què fa l'altra gent, també una manera de, en aquell moment, de socialitzar-te... Per avorriment, no sé, per trobar coses noves. Ara, el grup d'amics, suposo, perquè tots sabien i jo anava amb ell i al final, acaba també consumint. Quina d'aquestes drogues va ser de la que més vas abusar? Va ser el tabac, sense cap mena. Clarament, el que eren hashish en aquell moment era el que... I el que va venir molt fort a la meva època va ser l'èxtasi amb pastilles o l'èxtasi líquid. El tabac, què és? L'alcohol. L'alcohol. A qui li compraves o com aconseguíeu les drogues?
Bueno, jo estic parlant de les drogues legals i, per tant, per consumir-les és fàcil i per comprar-les també ja... En el cas de la marihuana, Jesús, era més fàcil. A vegades hi havia algú que en comprava i aleshores pues, tu, o tu li donaves els diners a algú i aquest algú buscava algú altre i t'arribava. A vegades el sabies quasi millor en banyar. Sempre hi havia algú que tenia com algun contiu que tenia Jesús així que venia del Marroc més bo i més, de més qualitat i aquest tio tenia com més... era com d'una mica més qualitat i anàvem allà i directament quedàvem amb ell. Per tal d'aquest, no podem aprofitar-lo, el qual tampoc, i avui dia comprar un porret de aquí. Vale. Dani, si anaves amb jo, pues ja tenia tu, Maria. Bueno, vaig entrar per tu d'un amic, espera que sigui un amic, ja ho jo, ja em vaig anar informant i tot. El pati. I si és l'altre, pues... A gent que coneguis que tingui, que em dic. Sona interessant el que ens ha explicat aquestes persones, i ara entenc per què està tan sorprès l'Ivan, com per no estar-ho. Gràcies, Ivan. Ara, pel que tinc entès, la secció de la Sara consistirà en donar més detalls sobre el tema científicament, dades sobre les conseqüències que pot provocar el consum, oi? Sí, exactament. Li hem fet una entrevista a una experta en el tema, la Susana Jornaler. És una educadora social que treballa amb gent drogodependent. Perfecte. Sona molt interessant i crec que a més d'una persona li pot interessar saber tot això. Sí, estic segura que sí. Doncs donem a pas a l'entrevista. Bon dia, abans de tot, gràcies per... Joder, ara m'he dit. I col·laborar amb el nostre projecte. I primer de tot et volíem preguntar si per estadística quina és l'edat on la gent sol començar a consumir o caure en aquesta addicció. Seria cap als 13 anys. Vale. Vale? Al voltant dels 13 anys. Llavors, depèn del tipus de drogues. Vale. Veureu que per mi, per qualsevol que treballi drogues, quan parlem de drogues també parlem d'alcohol, també parlem de tabac, també parlem de begudes isotòniques, aquestes que són com, perquè tenen un munt de cafeïna. I llavors, aquestes són llavors, el consum diari, una cosa és l'ús, una altra cosa és l'abús, és als 14 anys i mig o així, que és quan comences a fumar a diari, i a l'alcohol als 15 anys com a 3. I per tant, pel que has dit, les drogues no afecten igual als adults que als adolescents, o...? No, s'estima que als 21 anys ja és una edat com més de seguretat. Seguretat entre cometes, eh? No hi ha un consum segur, però és més segur perquè el cervell s'ha acabat de formar. Vale? I els òrgans vitals també s'han acabat de formar, però sobretot el cervell. Abans dels 21 anys, si tu li poses alguna droga, podries desenvolupar algun tipus de patologia mental que segurament no haguessis desenvolupat o haguessis desenvolupat molt més endavant. Saps? Aquesta és la cosa. Per això no és igual de segur, igual que el fetge. Tot el que ha de filtrar aquell cos no és igual amb un cos que encara està per desenvolupar, que ja quan el cos ja està desenvolupat. I amb la gent que has treballat i de més, generalment, quins són els motius més repetits que ocasionen aquesta dependència a la majoria de gent? No n'hi ha un patró ben bé comú. Primer, que no tothom que consumeix drogues esdevé després consumidor habitual ni dependent d'aquesta substància. ¿Vale? Dependrà molt de si tu estàs consumint drogues amb la finalitat d'alguna cosa. S'ha de pensar que no està a punt, no, el consum no està... multat, està prohibida la venda i la tinença, però no el consum. Si tu dius, vaig a fer un consum perquè tu vols, no és igual que quan tu dius, mira, avui sortiré, com he de sortir, vaig a consumir per sociabilitzar millor, per estar més a la boga de que no sé qui. Llavors és quan és més perillós, quan tu utilitzes la droga per alguna cosa. O sigui, hi ha gent que acaba enganxada, primer perquè de primeres ningú no reconeix estar enganxat. Vale? Costa molt. Tu sempre penses que estàs com coquetejant amb la droga, que tu l'utilitzes perquè tu vols i ja està. I que en el moment en què ho vulguis deixar, tu ho deixaràs. El risc que hi ha és que a la miqueta que tu vas provant drogues
i vas adaptant aquest consum de drogues, també primer que t'obre la porta a utilitzar altres drogues, perquè una vegada ja proves una droga, ja vas a provar altres substàncies també, perquè ja has perdut la por. A vegades t'enganxes doncs, perquè sí, perquè has estat jugant amb la droga, has estat coquetejant, quan t'has volgut donar compte estàs enganxat i potser no has demanat ajuda a temps. No? No deixa de ser que la drogodependència és una malaltia, vale? Una malaltia que es tracta des de patologies mentals, des de serveis de psiquiatria. Moltes vegades se'n dona compte més a les altres persones que no pas a la persona que està enganxada. I quin és el mètode que utilitzeu per ajudar o superar aquesta situació? I sempre és el mateix o depèn del sexe o de l'edat o de què depèn? Clar, no hi ha un sol mètode per sortir de les drogues. Vale? Sí que n'hi ha els CAS, que són els centres... Quan ets major d'edat, eh? Quan els menors d'edat els tracten des del CESMIC, que és el Centre de Salut Infantil i Juvenil de Salut Mental. Vale? Nosaltres som un equip multidisciplinar. Jo, per exemple, soc l'educadora social, hi ha treballador social, ni a psicòleg, ni a psiquiatres, ni a infermeria. Normalment el que sempre es fa és una primera acollida, que tant la fa un psicòleg com la fa el psiquiatre, com que també les fa ells, s'intenta també veure a tothom, intentar dir-los a tothom que hi ha també la figura de l'educador, més que res perquè cadascú treballa la seva parcel·la. No és igual tots els tipus de drogues, llavors veiem si hi ha hagut problema per fer un seguiment familiar. I com es treballa de manera normalment individualitzada. Llavors el de cocaïna i el de cannabis és més de psicoactiu, és més de parlar amb ells, és més de trobar motivacions, llavors s'ha de desintoxicar el cos i segueixen de manera, ja sigui ambulatòria, seguim venint a visites individuals, ja sigui amb mi que sóc l'educadora o ja sigui amb el psicòleg, depèn de com es vol enfocar la teràpia amb ells. I llavors també es pot ingressar en una comunitat terapèutica, o de curta estada, de llarga estada, potser des de 3 mesos fins a un any o fins a 18 mesos. I es tira molt a la part de castigar-la com a mare. Llavors es posa molt en dubte i se la posa molt en seguiment de iaies, amb el que pot comportar una pèrdua de la custòdia dels fills. I no tens present moltes vegades que una dona que sigui mare també ha de portar els seus fills, no?, a l'escola, que ha de preparar el menjar, que ha de segurament fer veure que està bé, amb la qual cosa, així com l'home té suport familiar, la dona moltes vegades està molt més sola. També a vegades les dones venen acompanyades de la parella, que a vegades són qui exerceixen violència sobre elles, i llavors es complica més l'hora de treballar amb elles. Sí. Doncs moltes gràcies. Gràcies, Sara i Susana, per donar-nos accés a tota aquesta informació. Si no m'equivoco, ara l'Ala ens donarà dades, detalls i més informació en base científica sobre aquest tema de les addiccions, oi? Exactament, Oriol. Us porto una mica d'informació sobre tot això, diferents dades i curiositats. En primer lloc, volia compartir amb vosaltres informació que ens va facilitar la Susana, que, des del meu punt de vista, és molt interessant. Està registrat que un 51% de les noies algun cop a la vida ha consumit tabac, i en canvi amb els nois el percentatge és més baix, és d'un 41,7%. Estem parlant de nois i noies escolaritzades, és clar. Però el que dona una mica d'esperança és que d'aquell 51%, només un 19,3% segueix consumint diàriament. I en el cas dels nois, aquest percentatge també es redueix i passa de ser d'un 41,7% a un 13%. És a dir, de manera resumida, nois d'entre 14 a 18, un 11,7% fuma tabac cada dia. En canvi, el percentatge puja a un 33% aproximadament, si parlem de la població en general. Ostres, això sí que no m'ho esperava. Sí, la veritat que he trobat informació força impactant. També us volia explicar el següent, i és que la droga utilitza sistemes que tenim de recompensa. És a dir, nosaltres quan naixem ja tenim aquest sistema de recompensa. Estem programats per això. Aviam. Però què és això del sistema de recompensa? Doncs mira, el sistema de recompensa és allò que ens genera endorfines, que són les que tenen la funció d'estimular les parts del cervell on es generen emocions plaents, les quals generalment aconseguim mitjançant l'esport, un bon menjar, les relacions sanes amb els nostres amics i amigues, els riures i el sexe també. Ah, d'acord. Però llavors què has dit de les drogues? No acabo d'entendre la relació de tot això. Doncs sí que en té, ja que quan la gent pren drogues és com que tota la resta que ens genera plaer i benestar es desplaça i al consumir i abusar només podem sentir plaer per això al cap i a la fi. I això condiciona acabar amb un petit i reduït grup d'amics, deixar de complir amb els horaris de feina o escola i el més important, deixar de trobar-li sentit a res. Ostres,
doncs sí, és complicat. Però ara, perdona'm que em canvio una mica de tema, però m'agradaria parlar sobre les drogues legals a Espanya, com són l'alcohol, la nicotina, la cafeïna, la teobromina, psicofàrmacs, etc. I m'agradaria referir-me al consum de les begudes energètiques, és que preocupa bastant, sobretot als adults. Es componen principalment de cafeïna, vitamines i carbohidrats. És curiós, ja que algunes drogues com la marihuana són il·legals a Espanya, però en canvi aquestes begudes que contenen aquest tipus de droga, legal, això clar que s'ha de tenir en compte, es pot vendre fins i tot a menors sense cap mena de problema a qualsevol supermercat. Poden generar molts problemes si n'abusem, com nàusees, alteracions de la son, problemes cardiovasculars i nerviosisme. Sí, en això tens tota la raó. Independentment de l'edat, et poden vendre aquesta beguda a qualsevol supermercat i això pot ser un problema al cap i a la fi. Esclar. Ei, però també s'ha de dir que ara amb el tema de les monsters i del jove s'està visibilitzant molt per als adults i criticant molt. Però també s'ha de considerar el tema que amb el cafè, ja que també es pot convertir en una addicció i conté cafeïna. Però sembla que ser una beguda més enfocada cap als adults i cap al món laboral no se'n parla tant com en les begudes energètiques. Què me'n dius? Sí, efectivament. La veritat és que el cafè també es considera una droga per la quantitat de cafeïna que conté. Pot crear addicció igual que la Coca-Cola, però òbviament no poden ocasionar problemes tan greus com la cocaïna, per exemple. Tota la raó. Fins aquí el podcast d'avui. Esperem que us hagi servit d'alguna cosa o interessant i si sabeu de qualsevol persona que creieu que necessita ajuda o vosaltres mateixos, podeu acudir i demanar ajuda a un cas o us podeu informar més a Gencat Salut, el canal de drogues. Dit això, moltes gràcies per haver-nos escoltat avui. Fins aviat!